Bona tarda a tothom, benvinguts, gràcies a les persones que ens han precedit en la paraula. Començarem ja, pròpiament a banda de les preceptives reflexions i presentacions, el que és les ponències de l'acte acadèmic. M'acompanyen aquí a la meva esquerra Jaume Fabra, que ens parlarà de Candel, un dels que es van quedar, que és el títol de la seva ponència. Jaume Fabra ja és prou conegut en l'àmbit de la història del periodisme. Simplement vull recordar unes quantes de les seves obres més eminents, una obra que té molt a veure amb el món del Candel, Tots els barris de Barcelona, 1976, conjuntament amb Josep Maria Huertas, 20 anys de resistència catalana, un llibre que jo tinc a casa que em va costar molt de trobar, finalment el vaig trobar de vell, amb una imatge del Caudillo en blanc i negre feridora per tots els ulls de la nostra època. El Carnaval de Barcelona, també de l'any 1980, vull fer constar també que és doctor en història i darrerament he trobat que ha escrit un llibre sobre la presó també era fora. Els seus estudis sobre les darreres tendències de la premsa, d'aquest món en transformació constant, també és un motiu de reflexió per Jaume Fabra, al qual ara li passo la paraula. Gràcies. Bona tarda. Jo hauria de parlar del marc una mica social de la Barcelona de l'època de Candel. El que passa és que en un quart d'hora o 20 minuts això és impossible, perquè és el conjunt de la tesi doctoral meva que precisament es va llegir en un tribunal que presidia en Jaume Sobrequés i que té un volum impossible de condensar. I que d'altra banda, com que la majoria dels que sou aquí sabeu perfectament com era la Barcelona dels anys 70, 60 i potser alguns 50 i tot, doncs em sembla innecessari haver-ho de resumir. Per tant, faré un parell de reflexions tenint en compte més que l'interessant avui aquí és escoltar els professors Landrón i Boleón, que són autors d'unes tesis doctorals sobre el Candel fetes des de fora, molt poc conegudes aquí, a més, que jo suggeriria inclús a la Fundació que en algun lloc doni a conèixer a l'enllaç d'internet on ens pot baixar aquestes tesis perquè les pugui llegir. Jo les he accedit i les he pogut llegir i crec que són molt interessants i valdria la pena donar-les a conèixer més, i precisament perquè són poc conegudes, crec que ells avui són els protagonistes i els que haurien de fer-ho. Però ja que soc aquí, doncs faré unes quantes reflexions sobre Candel, a qui vaig conèixer i tractar uns anys, encara que jo soc més jove, i per tant va ser en els seus últims anys, no pas en els primers. A la Fundació Candel, a part dels actes que ha muntat aquest any en relació amb la publicació del 50 aniversari dels actes catalans, ja fa anys que funciona, i una de les coses que feia era una cosa que en diu el català Candel a l'escola, que uns voluntaris, diguem, uns professors, anàvem a les escoles a explicar qui era el Candel als nanos. I una de les dificultats, jo vaig anar a alguna d'aquestes xerrades, una de les dificultats principals que em trobava era fer entendre a nanos adolescents com era la Barcelona aquesta dels anys 50, inclús començaments dels 60, una Barcelona miserable, tremenda, inimaginable pels nanos d'avui, que no ho entenien, no s'ho creien. És a dir, quan els dèiem que Barcelona era això, no ho podien imaginar. Jo penso que si això que estic parlant de fa potser 10 anys ho repetís avui, ja no em seria tan difícil de fer, perquè molts d'aquests nanos estan vivint en la seva pròpia pell, en les seves pròpies famílies, aquestes situacions mateixes que Candel descrivia també en els seus llibres, sobretot els primers llibres que va començar a publicar a partir de l'any 58, i després els reportatges que va fer Destino, uns reportatges sobretot excel·lents que retraten molt bé la Barcelona d'aquells temps. Doncs aquella Barcelona, amb moltes coses, per desgràcia nostra, s'assembla molt, cada vegada més s'està semblant a la Barcelona d'avui. Aquest paral·lelisme, si en Candel, jo penso, estigués avui en dia aquí, no sé com ho veuria, no sé com ho escriuria. Ell encara va arribar a viure uns anys en què semblava que podíem anar cap a una societat més igualitària,
a una societat on desapareixien aquestes diferències socials que ara s'estan accentuant tant, que estem anant a una societat quasi a l'americana, i quan dic americana vull dir més aviat sud-americana que d'Amèrica del Nord, on al pas que anem podem arribar a crear barris emmurallats amb guàrdies a la porta pels rics i guetos pels pobres altra vegada. Una Barcelona de barraques potser no tornarà, però sí una Barcelona tenim ja doncs de llits calents, és a dir, d'aquests que es creen, de pisos patera, de rellogats, que hi eren també en l'època del Candel. Una curiositat que he trobat aquests dies és un llibre, una traducció a l'alemany d'una obra de Francesc Candel, que és Donde la ciudad cambia de nombre, que es diu Dort wo die Stadt ihren Namen verliert, que no sé, ignoro si es va arribar a editar comercialment, perquè ho he trobat d'un antiquari i és una prova d'impremta que diu inclús clarament que és un exemplar no corregit, només per ús personal, i potser els professors de l'Andreu Nou Boleons em sabran dir si realment es va arribar a editar comercialment o no es va arribar a fer més que la traducció. Però és fet una traducció d'Anneli Benda i és molt curiosa perquè és una traducció que en algunes coses, i perdoneu la broma, no voldria que semblés ofensiva, en algunes coses m'ha recordat el discurs de l'alcaldessa de Madrid quan als Jocs Olímpics, perquè clar, igual que ella anava introduint paraules castellanes enmig de l'anglès, que al final semblava que més que parlés en espanyol, aquí et trobes també amb la dificultat constant d'haver d'introduir noms molt populars, tant de llocs com de persones, enmig d'un llenguatge en alemany que resulta francament xocant. I la principal dificultat que va tenir la traductora és traduir una paraula que per nosaltres és tan familiar com la paraula barraca. Clar, en alemany no existeix, entre altres coses perquè Alemanya, almenys fins on jo he pogut parlar amb gent que hi viu, i tinc una filla que hi viu, i un gendre naturalment, per tant, ho coneixen una mica, la barraca com a forma de vivenda normal, habitual d'una família, és una cosa desconeguda. Es van fer unes grans obres d'habitatge social ja des d'abans de l'època del Hitler i així han quedat. En canvi, aquí és una cosa que la tenim a la vista i que van arribar a haver-hi, com sabeu, dos ciutats immenses a Barcelona, que eren autèntiques ciutats, que era Montjuïc, una immensa ciutat, i el Somorrostro, que potser entre tot plegat, amb una població que equivaldria a la meitat del que és actualment la ciutat de Girona, amb carrers, eren autèntiques ciutats. Doncs, clar, ella al final veig que va optar per la forma de dir barraca, perquè també ells coneixen el que són les barraques de pagès, les hites, en diuen ells, a Alemanya, la barraca de guardar-hi les eines, però no la barraca per viure-hi, és una cosa que no s'imagina. Paraules com aquestes en surten moltíssimes en un llibre que m'ha resultat a mi francament curiós. Candel va saber retratar aquesta Barcelona que desconeixia molts barcelonins, és a dir, molta gent que vivia a Barcelona ignorava que existien aquests barris immensos, no havien posat mai els peus al Somorrostro, ni havien traspassat la barrera que eren a l'avinguda de l'Estadi, diem, per passar el que eren els barris de barraques de Montjuïc. Potser de lluny sabien que els diaris no en parlaven per res, estava absolutament proscrit parlar d'això en els diaris. Una persona, un periodista que va intentar una vegada, que és el pare del Marsillà, que l'actor, el seu pare era periodista de Solidaritat Nacional, i en una ocasió va gosar escriure un article que avui considerem una cosa matisadíssima, en què deia, es titulava Casitas de Papel, en què deia que potser algunes vivendes de Barcelona no eren prou en condicions perquè s'hi pogués viure, però una cosa molt matisada. Tot i així el governador Ciril el va fer agafar i el va tenir dos dies a la presó tancat. Clar, per tant, era impossible que els diaris en diguessin res. En aquest context d'ignorància per part d'una part de la població a causa de les limitacions de la premsa, Candel és, ja diria, el primer que troba la manera, enmig d'aquell context de censura, d'explicar una Barcelona que era desconeguda. Fins aleshores, l'única Barcelona que sortia a la premsa era una Barcelona costumista, tipisme, això que ara en diem el barcelonisme, una Barcelona centrada només en el que és el barri vell, en el costumisme del segle XIX, en tradicions, en folklore, però en absolut la Barcelona dels barris. Candel transcendeix això i comença a donar a conèixer una Barcelona que per molts era absolutament desconeguda a través dels seus primers llibres, que són segurament els millors i els que millor retraten
aquesta Barcelona d'aquella època. Molts ho van descobrir, i tant a través dels llibres com a través dels reportatges de Destino, sobretot menys coneguts, i que afortunadament també la Fundació Candela ha donat a conèixer recentment en un recull, en una plec que s'ha fet dels reportatges que va publicar. Aquesta tasca del Candel va coincidir ja al començament dels anys 60 amb tot un moviment que parteix de la llei d'associacions de l'any 64, una llei franquista, però que va permetre una petita escletxa perquè es creessin les primeres associacions de veïns en els barris, i que coincideix també amb el congrés que va fer el Partit Socialista Unificat de Catalunya a França l'any 65, en què fa un canvi d'estratègia que el porta a introduir-se en moviments populars, en col·legis professionals, etc. Això crea una confluència de recuperació i de moviments veïnals que crea el que és la gran moguda de les associacions de veïns i del coneixement dels barris, de recuperació de la memòria històrica del final del franquisme i primers anys de la transició. Candel en això hi va tenir un paper protagonista, amb alguns èmuls dintre del periodista, amb alguns companys, entre ells el que va ser company meu de treball molt de temps, en Josep Maria Huertas, que cito, no tant perquè no exactament no ve el cas, tot i que va fer un periodisme molt semblant, sinó sobretot per recordar que el Huertas il·lustrava els seus reportatges amb fotografies que feia ell mateix. Això té una gran importància perquè a l'època també la premsa no publicava mai fotografies dels barris. No trobareu en la premsa dels anys 40, 50, 60 cap fotografia del barri, només sortien les fotos de les autoritats presidint actes, com a molt d'algun acte popular en el centre de la ciutat. Els diaris ja publicaven poques fotografies. Ara ens sembla que els diaris sempre han sigut iguals. Si mireu els diaris de fa no pas tants anys, no portaven la quantitat de fotografies i d'il·lustracions que porten ara. El Huertas comença a publicar una sèrie de reportatges amb fotografies d'aquesta Barcelona dels barris, perquè se les feia ell mateix, i els reportatges del Candela Destino també portaven unes fotografies no fetes per ell, sinó per un altre fotògraf, que donen a conèixer una Barcelona que, si no fos per aquestes fotografies, avui en dia no n'hi hauria cap testimoni gràfic. És a dir, ens podrien dir que això de que a Montjuïc va haver-hi un barri de barraques s'ho va inventar ell, i hauríem d'acceptar-ho, perquè és un tipus d'història de la que no queda testimoni documental, no en queda res. Llavors, gràcies a aquestes fotografies que es van fer, podem saber el que era exactament allò. No voldria afegir gran cosa més, sinó tornar a recordar el que deia al principi, que és aquest paral·lelisme entre la Barcelona del Candel i la Barcelona actual. Un dels llibres més interessants de Candel, que per cert no ha estat mai traduït al català, és Ser obrero no és ninguna ganga. És un llibre que ell va escriure arran del que va ser el Pla d'Estabilització de 1959, que estableix una barrera clara entre el que és l'Espanya de postguerra i l'Espanya del desenvolupisme franquista. És un pla d'estabilització apoyat pel Fons Monetari Internacional i pel Banc Mundial, que s'assembla una mica en això que ara en diem això, l'austeritat o els retalls, aquesta situació d'ara, perquè també la gent es va haver d'apretar el cinturó. A partir d'aquest fet que ell escriu, no tant en els aspectes legals o polítics, sinó de les conseqüències que va tenir el pla d'estabilització en la gent, quant a retallades, si el rellegim avui seria perfectament vàlid. És un llibre que es podria publicar avui titulant-lo La crisi actual i seria perfectament vàlid. I com a exemple us en citaré dos o tres frases que ell posa en el llibre. Per exemple, explica, a veure si us ho sé trobar això, diu sí, diu, un obrer, diu, vaig entrar al despatx de l'amo, el crida l'amo en el despatx amb un treballador, i diu, vaig sentir que què li deia algú parlant per telèfon. Amb aquesta nova crisi, l'obrer s'haurà d'estrenyar més el cinturó. Aquest haurà, escriu Candel, en lloc del tindrem, és el que li feia gràcia al noi amb llei, no li feia cap gràcia. O sigui que, igual que ara les retallades són per uns i n'hi ha uns altres que no retallen res de res i segueixen mantenint les seves situacions de privilegi, a l'època del Candel exactament era així. També descriu els casos de gent, un matrimoni diu discuteix perquè ella vol anar a Càritas a demanar alguna ajuda, però ell no perquè li fa vergonya, el que vol és treballar. Estem tornant també a una societat en què hi haurà un món en què ja no es tenen uns drets, sinó que es fa la beneficència. Càritas ha de resoldre tots els problemes, la gent ha d'anar a fer la cua del menjar, quan hem conegut una època en la transició en què l'ensenyament, en què la sanitat, en què les pensions, en què els drets a l'habitatge, els drets a l'alimentació, una vida digna, semblava que anava una altra cosa, que és la Barcelona
o l'Espanya dels últims anys de Candel. Tot això és una cosa que sembla que estigui morint i que s'estigui acabant. Jo per això penso que ens fan falta, de nou ens caldria un Candel o molts Candels que denunciessin aquesta situació per la que ell va lluitar, contra la que ell va lluitar, contra la que ell li semblava que hi havia una esperança encara de canviar-ho i que, per desgràcia, doncs no ho hem canviat. I em sap greu d'haver plantejat les coses potser en uns termes una mica pessimistes, però perdoneu-me, però avui m'ha tocat el dia pessimista i em sembla que hi ha agotat el temps, per tant, cedeixo la paraula a qui realment avui ens poden dir les coses més interessants.